que Ciutadella allà a Menorca. I l'aire s'englaçat, aquella tarda, i queia en forma de fòbia rodones, com ous de colom, però incorpòries, volàtils, erràtiques com cotó fluix. Quina fresqueta que fa, va dir una dona. I jo llavors vaig empènyer el vidre de l'aire, un vidre pla i gruixut com el del mostrador de la panaderia de Casall, i el moll va fer una passa enrere, i tot, fins la més absurda meravella, va ser possible. La plaça de la catedral era tota coberta de fòbies de neu, sota un sol clar i brillant que feia gringolar els cans. I jo em posava molt a la cremor. I com que a la portada hi havia una desfilada de carnaval reproduïda d'un quadre de Goya, jo ja en tenia prou per imaginar el meu carnaval. Una vegada els Reis me van dur un tambor. Era un tambor de llana esmaltat de groc i feia una terrible renou de paroles. Jo el tocava del cor. Sentia cantar els ocells, acompanyats pel violoncel d'un rierol muntanyenc, l'aigua del qual, en saltar pendent avall, imitava el so d'aquell instrument. En Vicenç hi havia un poble de l'Alt Pirineu, però cada estiu son pare, que era mestre d'escola, el duia a Menorca per passar les vacances a la vora del mar Mediterrani. Cas Mixorrer era un cafè de mala mort, amb un banc de brutícia per tot. Era un local vell, amb taules de marbre i rajoles grises, o almenys semblaven grises, davall la capa de papers, llosques, escuradents, taps de cervesa i altres immundícies pròpies d'un lloc fosc, pudent de suor, de licor barat i depòsits de cafè. Va tenir molts de pretendents, Nadèlia, i finalment es va casar amb el més lleig de tots, però era molt bon home. Prest va ser ben calb i estava gras i era petitó, però era tan pacífic que li hauries fet fer qualsevol cosa i s'estimava Nadèlia amb deliri. Van tenir fills i filles i tots treballaven a l'esparteria, que era un local de llargat, fosc, que sempre feia olor de cordes i lones i de goma negra de fessoles, d'aquelles que en deien goma d'avió i de pintures. S'omplia d'estrelles que volaven dels ulls de Nadèlia. N'hi havia de blaves d'estrelles, i de vermelles, i de rosades, i de tot color. I Nadèlia somreia tota voltada d'estrelles i deia que bonic! I contemplava les estrelles que embolicaven com un mantell fosforescent i surava en les estrelles. Aquell dia en Joan Sibot, que encara era molt jove, esperant el professor cap al parc i amb un callat en una manta, li ficar el sac d'arròs pel cap i pigar-ne rotades fins que va ser ben fosc. I com que un poble petit, tot se sap, en Joan Sibot el tragueren del col·legi de llavors ençà li diuen Joan Cola. Son pare, quan ho va saber, li va dir més n'hi hauries d'haver clavat de garrotades. I en Joan encara va estar content de no haver d'anar mai més a escola.
I per a la taula, que tenia una criada, na Llúcia Soxa, que era fadrina, i deia que els homes eren tots iguals i sempre volien el mateix. Era rodoneta de per tot, i com que tenia unes mans d'or per fer rostits, i peixos al forn, i carn de plom amb vinagreta i de tot, mossèn Nadal l'apreciava molt. Na Maria anava molt caminant i va trigar 3 dies. En aquest període va tenir temps de pensar moltes coses. S'aturava cada 4 o 5 quilòmetres i prenia i reprenia l'alè mentre discorrien les seves reflexions. Els habitants continuaren disminuint, però van aprendre de subsistir. Es van enginyar de 1000 maneres diferents i van començar de nou a créixer. Amb els runams de l'antiga prosperitat van anar fent naus i talaiots, taules i visions quadrades que van anomenar tàctics. Encara no me n'he anat mai de Ciutadella. Quan me'n vagi, hi deixaré moltes pàgines escrites, molts de records, moltes fantasies. Com solen dir-ne, no em cerqueu en la vida, ni en les festes i batibulls. Cerqueu-me en les meves obres. Gràcies.